El concert serà diumenge dia 13 a les 6 del capvespre a l'Auditorium de Palma. És un esdeveniment musical ja arrelat des de fa més de 30 anys. I B3 enregistrarà el concert i l'emetrà per Nadal. També s'editarà un CD a benefici de Càritas. Tindrà un preu de 10 euros i es podrà adquirir a la botiga Xocolat a partir de dia 30. Agermanar amb totes les illes, però hi va també una altra cosa per mi important, és que existeix la paraula música en lletres majúscules. Tant si és clàssica, com si és rock, com si és pop, com si és folk, etc. I crec que el concert d'un guany en les nostres 10 corals i els artistes que hem convidat serà un reflex, una mostra d'aquesta universalitat